Ha sigut una experiència molt gratificant, una experiència que m'agradaria continuar repetint cada temporada que se faci un cicle i tal, i estar ahí dins de lo que és este petit teatre, petit cinema que ens ha acompanyat durant quasi del 2014 i tal, i bueno, jo encantadíssim de l'experiència. És una pena que el cinema en el suport, en Super 8, en el format cinematogràfic no siga una experiència que se fera més assumint en altres llocs, i que l'oportunitat de poder fer-ho aquí, en el Teatre del Raval, és una cosa que la veritat ompli molt, no sols a la gent que ve i gaudeix de les projeccions, com a mi participar i preparar els cicles, preparar les pel·lícules, manipular-les, tot el procés que és tan creatiu i al mateix temps un plaer, totalment.